En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant, amén. Germanes i germans, bon diumenge a tots. Sigueu benvinguts a la celebració d'aquesta Eucaristia. Que la gràcia i la pau de Déu, el nostre Pare, de Jesucrist, el Senyor, siguin amb tots vosaltres. Vos sou la nostra alegria i manteniu segurs els nostres peus. Amb aquestes darreres paraules acabem aquest cant d'entrada, lloant Déu, glorificant-lo i reconeixent veritablement que Ell és el fonament de la nostra vida, també de la nostra alegria. Aquella alegria que a vegades ens costa trobar. Una alegria esmorteïda moltes vegades pel pes dels anys, també pel dolor i pel sofriment de la malaltia, de la soledat o la tristesa. Però no perdem mai l'esperança en Déu i el reconeixem veritablement com això, com la nostra seguretat, com el fonament de la nostra existència. I el volem descobrir cada dia més. Per això ens sentim agraïts i contents que el Senyor pensa en nosaltres. Un Senyor que ha preparat aquesta Eucaristia, que l'ha pensada, que l'ha desitjada. Per què? Perquè ens puguem retrobar tots junts. Sí, en aquesta celebració ens retrobem. D'una manera curiosa, perquè és a través de la televisió que vosaltres us uniu a aquesta celebració de l'Eucaristia. I com dic, la il·lusió del Pare de trobar tots els fills reunits. Alguns fills que portaran l'alegria d'algunes coses aconseguides durant aquests dies o aquestes setmanes. D'altres fills que potser portaran la seva tristesa, el seu dolor o el seu sofriment. I Déu està per estar content amb els que estan contents i un Déu que ens acompanya també en els moments difícils, en els moments de debilitat. I tots nosaltres, tots formant l'únic cos de Crist, en aquesta realitat, en aquest sagrament que és l'Església, cadascú de nosaltres hi formem part, tu hi formes part. Per això és tan important que estiguis aquí, encara que siguis molt lluny, però hi ets, celebrant l'Eucaristia. I per això estem contents. Demanem al Senyor, un cop més, que ens beneeixi amb la seva força i amb la seva gràcia. Demanem perdó, demanem-nos perdó també mútuament, perquè ens hem fet mal, perquè hem ofès a Déu. Déu omnipotent, s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu a dalt del cel. Yeah.
preguem. O Déu, que feu veure als esgarriats la llum de la vostra veritat perquè puguin trobar el bon camí. Concediu als que es professen cristians de rebutjar el que és contrari a aquest nom i de seguir el que li escau. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Avui sentirem a l'Evangeli la paràbola del bon samarità i el manament de Jesús que ens diu «Tu fes igual». Abans, des del llibre del Deuteronomi, Moisès ens vindrà a dir que això d'estimar Déu és sempre una cosa nova i no pas una qüestió de compliment automàtic d'uns preceptes. Els cristians i les cristianes som gent que sempre busquem Déu, sempre disposats a convertir-nos i a escoltar la seva voluntat. Ell parla al nostre cor i inscriu la seva llei màxima, la d'estimar amb tota gratuïtat. És el mateix que va fer Jesucrist, com ens diu Sant Pau en la segona lectura, un meravellós himne centrat en la idea que allò que fa el cap no pot deixar de fer-ho al seu cos, en aquest cas l'Església. Escoltem-ho tot amb atenció. Lectura del llibre del Deuteronomi. Moisès s'adreçà al poble i li digué: «El Senyor tindrà el goig de fer-te feliç, com el tenia de ser feliços els teus pares. Si escoltes el Senyor, el teu Déu, guardant els seus manaments i els seus decrets escrits en el llibre d'aquesta llei, i si et converteixes al Senyor, el teu Déu, amb tot el cor i amb tota l'ànima. La llei que avui et dono no és massa difícil per tu, no és fora del teu abast, no és pas el cel que puguis dir: qui és capaç de pujar-hi per anar-la a buscar i fer-nos-la conèixer perquè la puguem practicar? Ni és tampoc a l'altra banda del mar que puguis dir: qui és capaç de travessar per anar-la a buscar i fer-nos-la conèixer perquè la puguem practicar? Són paraules que tens molt a prop teu per poder-les complir. Les tens als llavis, les tens al cor. Paraula de Déu. Els humils que busquen Déu sincerament diran: tingueu llarga vida. Els humils que busquen Déu sincerament diran: tingueu llarga vida. A vos prego, Senyor, en aquesta hora propícia, escolteu-me, Déu meu, vos que estimeu tant, vos que sou fidel a salvar els amics. El vostre amor, Senyor, vessa bondat, mireu-me, responeu, vos que estimeu tant. Els humils que busquen Déu sincerament diran: tingueu llarga vida. Jo, Déu meu, sóc un pobre sofrent, que el vostre ajut em defensi. Els meus càntics lluaran el nom de Déu, reconeixeran la grandesa del Senyor. Els humils que busquen Déu sincerament diran: tingueu llarga vida. Se n'alegraran els humils quan ho vegin. Els qui busquen Déu sincerament diran: tingueu llarga vida. El Senyor escolta sempre els esvalguts, no t'hi abandonats els seus captius. Els humils que busquen
celebració reconstruirà les viles de Judà i habitaran els servents del Senyor. Ells i els teus fills les posseiran i viuran els que estimen en nom de Déu. Els humils que busquen Déu sincerament viuran. Vingueu i ara Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Coloses. Jesucrist és imatge del Déu invisible, engendrat abans de tota la creació, ja que Déu ha creat totes les coses per ell, tant les del cel com les de la terra, tant les visibles com les invisibles, trons, sobirans, governs i potestats. Déu ha creat tot l'univers per ell i l'ha destinat a ell. Ell existeix abans que tot i tot es manté unit gràcies a ell. Ell és també el cap del cos, que és l'Església. Ell n'és l'origen, és la primícia dels qui retornen d'entre els morts, perquè ell ha de ser en tot el primer. Déu volgué residís en ell la plenitud de tot el que existeix. Per ell Déu volgué reconciliar-se tot l'univers, posant la pau en tot el que hi ha, tant a la terra com en el cel, per la sang de la creu de Jesucrist. És paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, un mestre de la llei, per provar Jesús, s'alçà i li va fer aquesta pregunta. Mestre, què he de fer per tenir l'herència de la vida eterna? Jesús li digué, què hi ha escrit a la llei? Què hi llegeixes? Ell contestà, estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb totes les forces, amb tot el pensament, i estima els altres com a tu mateix. Jesús li diu, has respost bé. Fes-ho així i viuràs. Ell, amb ganes de justificar-se, preguntà a Jesús, i per a mi, qui són aquests altres? Jesús prosseguí. Un home baixava de Jerusalem a Jericó i caigué en mans de lladres que el despullaren, l'apallissaren i se n'anaren deixant-lo mig mort. Casualment, baixava pel mateix camí un sacerdot que el veié, però passà de llarg per l'altra banda. Igualment, un levita, quan arribà al lloc, passà de llarg per l'altra banda. Però un samarità, que viatjava per aquell indret, quan arribà i el veié, se'n compadí. S'hi acostà,
li embenà les ferides, després de morosir-les amb oli i vi. El pujà a la seva pròpia cavalcadura, el dugué a l'hostal i se n'ocupà. L'endemà, quan se n'anava, donà dues monedes de plata a l'hostaler dient-li: «Ocupa't d'ell, i quan jo torni, et pagaré les despeses que hagi fet de més». Quin d'aquests tres et sembla que va veure l'altre que hem d'estimar en l'home que havia caigut en mans de lladres? Ell respongué: «El qui es va compadir d'ell». Jesús li digué: «Doncs tu, fes igual». Paraula del Senyor. Avui, precisament 14 de juliol, fa 60 anys que va començar l'activitat de Televisió Espanyola a Catalunya. Per tant, és un dia important per a aquesta casa i ens felicitem. Ens felicitem tots els que col·laborem. D'una manera especial, doncs, saludo i felicito a tots els treballadors de Televisió Espanyola i especialment, doncs, els meus companys que fan possible que aquesta missa us arribi a tots vosaltres. Els companys dels càmeres, els tècnics de so, els realitzadors i tanta gent que gràcies al seu treball, i un treball en diumenge, en un dia festiu, fan possible, com dic, que tots vosaltres pugueu celebrar aquesta Eucaristia. I a més, també cal dir-ho, i n'estem orgullosos, que precisament aquesta celebració, aquesta missa, va començar un 10 d'octubre de l'any 1982, per tant, 37 anys farà aquest any, d'aquesta expressió. I és el programa en català més antic que encara es manté en antena, és a dir, que encara es va matent. És, per tant, no és una cosa externa, sinó jo diria que en la història de Televisió Espanyola de Catalunya la missa és importantíssima. I això també ho fa possible que sou tantes i tantes, milers i milers de persones que cada diumenge amb fidelitat us poseu davant del televisor per celebrar aquesta Eucaristia. Doncs moltíssimes felicitats, com dic, un cop més, a tots els treballadors, a tots els responsables de Televisió Espanyola a Catalunya per aquests anys de treball i que entre tots puguem continuar fent tant de bé. Aquesta salutació arriba també, com no, i és gràcies precisament a aquest mitjà, a totes les persones, a tots, que com dic, sou moltíssims, milers, milers. I com sempre, recordant els que més ho necessiteu, aquesta pregària i aquest record. Penso especialment, doncs, amb les persones, els més grans, els malalts, els que esteu a casa o ingressats, els que esteu a les residències. Sé que m'escolta gent que potser avui estan al llit i no es poden aixecar. I no es poden aixecar perquè potser no tenen ni esma d'aixecar-se. Immersos en la tristesa, en el desànim, en la depressió. I m'agradaria adreçar aquestes paraules avui a vosaltres, d'una manera especial, als que viviu en aquest moment fosc, degut a la malaltia, degut a vegades a tants i tants problemes. Sé que és molt fàcil que us diguem o que us diguin: t'has d'alegrar, t'has d'aixecar, has de valorar tot el bo que tens. I segurament penseu: com m'agradaria poder-ho fer. Però quan un està immers precisament en aquest sofriment, a vegades aquestes paraules tampoc no ajuden gaire. I per això, mireu, l'únic que us podem oferir des d'aquí és la nostra estimació, i oferirem una cosa que no és ni nostra, que és precisament el sacrifici eucarístic. Avui a l'altar posarem les vostres vides, posarem el vostre moment, aquesta foscor, i demanarem al Senyor que, així com pot transformar el pa i el vi en el seu cos i en la seva sang, transformi, guareixi aquest sofriment i es converteixi en salut, es converteixi en alegria, es converteixi en ànims i en ganes de viure. Li demanarem al Senyor. Hem escoltat avui aquest
un dels fragments de l'Evangeli més coneguts, permeteu-me que agafi l'homilia per no despistar-me en aquesta exposició, en aquest sermó. Un d'aquests textos, com dic, ben coneguts de l'Evangeli, la paràbola del bon samarità. I tot ve per una pregunta que li fa aquell mestre de la llei a Jesús. Una pregunta que no és pas una pregunta absurda, sinó tot el contrari, és la gran pregunta. Una pregunta fonamental que va al moll de l'os del que és la nostra existència i la nostra vida. Mestre, què he de fer per tenir l'herència de la vida eterna? I si dic que aquesta pregunta, per tant, és fonamental, la resposta de Jesús, precisament, vol donar sentit a aquesta inquietud de les nostres vides. I la resposta de Jesús és precisament dir-nos que allò que busquem és molt a prop nostre. Vull dir que per donar sentit a aquesta pregunta no cal ser una persona molt intel·ligent. No cal ser una persona que hagi de fer molts estudis, sinó que, ben al contrari, buscar en l'interior del nostre cor. La primera lectura que hem escoltat, aquest fragment del llibre del Deuteronomi, ens diu: la llei que avui et dono no és massa difícil per tu, ni és fora del teu abast. No és pas al cel, ni és tampoc a l'altra banda del mar, sinó que són paraules que les tens molt a prop teu per poder-les complir. Les tens als llavis, les tens al teu cor. Descobrim, doncs, per tant, aquestes paraules, aquest sentit de la nostra vida que el busquem i que, com dic, el tenim en el fons del cor, el tenim molt a prop nostre. Però per això és veritat que cal fer en algun moment de la nostra vida una mica de parada i una mica de silenci. Perquè, sabeu, tot i que ho tenim tan a prop, en el nostre cor i en els nostres llavis, amb tant de soroll, amb tants neguits, a vegades és el que ens costa més escoltar, a nosaltres mateixos. Escoltar Déu com parla en el nostre interior, en la nostra consciència. Quan nosaltres tenim la paraula ben a prop, som conscients també del nostre pecat, de la nostra incongruència, la nostra vida. Però a vegades és veritat que hem posat l'accent, a vegades i amb un excés, massa en un aspecte del pecat, en alguns temes només concrets, i en canvi oblidem d'altres. Vull dir que sí que és veritat que la nostra vida està cridada a viure, per exemple, un amor pur, coherent, entregat i generós. Però és veritat també que molts dels nostres pecats a vegades venen degut a la nostra feblesa, a la debilitat humana. Però no creieu que hi ha altres coses, altres pecats, que deuen entristir moltíssim més a Nostre Senyor, que no pas aquells que venen de la debilitat i de la flaquesa humana, i en canvi venen d'un cor dur, d'un cor que ha deixat de bategar i ha deixat de ser autènticament humà. A què em refereixo? Doncs mireu, a una expressió, a un terme importantíssim, que és la compassió. Aquesta paraula, compassió, que significa patir amb, posar-se al costat, posar-se al lloc del qui pateix, a vegades té o pot tenir un significat com de que em faci llàstima a l'altre, i això ens costa o no ens agrada. Però la paraula va molt més enllà, és precisament posar-nos al costat de, patir amb, posar-nos en el lloc de l'altre. El que avui també anomenem com empatia. Saber entendre, saber viure com l'altre viu, les diferents circumstàncies i els diferents problemes. Diguem-ho al contrari. Si un no té cap tipus d'empatia, si un està tancat en un mateix i, per tant, veient els sofriments dels altres, no sent absolutament res, no creieu que ha perdut una gran part de la seva humanitat? Que estem fets precisament perquè reconeixem en l'altre un com jo i, per tant, puc alegrar-me amb l'altre i necessàriament he de patir també amb l'altre? Els que sou, tots els que sou pares i mares, els que teniu els vostres fills, no em digueu que sou indiferents?
quan davant del sofriment d'un fill, l'altre fill li és absolutament igual. Passa del germà. Això, com a pares, us fa patir moltíssim. I, per contra, quan els pares veieu la dificultat d'un fill, que el germà o els germans s'ho fan seu, pateixen amb, i tots intenten ajudar mútuament, potser no soluciona el problema i no soluciona el vostre sofriment, però dona molt de consol, dona molt d'esperança, i noteu aquesta força que sorgeix de l'amor familiar. Doncs si nosaltres podem sentir això, fàcilment podem entendre també com Déu, que és pare, viu també davant dels sofriments dels germans i les nostres reaccions. No en sabem gaire cosa d'aquell home que estava malferit al costat del camí. Fins i tot tampoc sabem si era bona o mala persona, si s'ho mereixia o no s'ho mereixia el que li va passar. Però no ens toca a nosaltres jutjar això. Sinó, Jesús ens vol fer mostrar aquestes actituds. Primera la d'un sacerdot, després la d'un levita, que passen per allà, que deurien ser fins i tot, podríem dir, persones bones i persones religioses. Però que davant d'aquell problema prefereixen no mirar i canviar de banda, passar a l'altra banda. Potser pel que diran, potser dels problemes que em comportaran a mi, i si no, mira, passa de llarg i ja no hi pensaré més en això. És l'inici d'un cor que es va petrificant, l'inici d'un cor que va perdent la seva humanitat. En canvi, Jesús ens proposa, i el posa com a exemple, aquell samarità que, com bé sabeu, posar l'exemple d'un samarità ja té força la cosa, perquè a l'època de Jesús els samaritans no eren ben vistos. I el posa com un exemple d'un home que passa per allà i se'n sap compadir. I que, veient el sofriment d'aquella persona, ell el sent seu i actua. Per què? Perquè exerceix la seva humanitat. I és que estem per això. Hem estat creats per ser precisament persones humanes, persones que ens sabem ajudar, que ens sabem veure l'uns als altres i compartir també els sofriments. En un món en què, gràcies a Déu, creixem molt en la solidaritat, que és expressió també, d'alguna manera, de veure el sofriment dels altres i no de ser-ne indiferents, no perdem mai aquest punt humà de la compassió. No es tracta de que ningú ens faci llàstima o ens deixi de fer-ne, sinó precisament que ens sabem posar en lloc de l'altre. Si tots sapiguéssim créixer en aquesta actitud, la nostra societat, sens dubte, seria una societat més familiar, una societat molt més humana. En el nostre món, per tant, hem vist i en veiem molts casos de persones que estan a la cuneta de la vida. Persones, degut a la violència, a les pallisses, als atracaments, als abusos, a les violacions. Homes i dones que són, per tant, malferits i mig morts, abandonats. Però no només, a vegades, aquesta violència física, també una violència d'un altre tipus. La violència del linxament, del malparlar, de la calúmnia o de la burla, que també deixa molts malferits i els deixa apartats i tirats. I encara més, el Papa Francesc, en la seva exhortació apostòlica ben coneguda, Evangelii Gaudium, en el seu número 53, ens feia pensar en una expressió que s'ha fet molt famosa i coneguda. Vigilar amb la cultura, ell diu en castellà, la cultura del descarte. És a dir, en un món, una cultura que només val si ets jove, si tens forces, si tens diners, si tens salut i si ets guapo o ets guapa. Si no compleixes algun dels requisits, a poc a poc vas quedant apartat. I sobretot quedaran apartats els que ja no tindran ni salut, ni força, ni diners. Quedaran totalment descartats pel nostre món. Serà la nostra missió, com a Església, com a cristians, però sobretot com a persones humanes, que és el que Déu pel qual ens ha creat, d'estar atents en el nostre camí. Estar atents. Perquè moltes vegades potser el nostre pecat no serà passar de llarg, però sí anar massa distrets i no veure els germans i germanes que són vora el camí i que han patit i que ningú els ajuda. Però en canvi també hem de donar gràcies a Déu que hi ha moltes persones, moltíssimes, que són bons samaritans.
alguns creients, d'altres potser no ho són, però que ens donen una autèntica lliçó de vida i d'humanitat. Persones que, com aquell home, aquest bon samarità, estan al costat i passen hores amb els que sofreixen. Persones que us venen a veure a les residències i que a vegades no són ni família vostra, però que venen a passar l'estona amb vosaltres i venen a jugar i venen a parlar i us acompanyen per sortir a passejar una mica. Persones que en el seu treball, i ara penso en el personal sanitari, no només ho exerceixen el seu treball d'una manera professional, sinó que a més hi aporten aquella alegria, aquell comentari que us anima quan esteu ingressats, quan esteu a l'hospital. Igualment també les persones que us cuiden i les persones que us venen a assistir quan esteu a casa. I com dic, a part del seu treball, us poden explicar algun acudit, us ensenyen fotografies de les seves famílies i us comparteixen amb vosaltres també les seves alegries. No és d'alguna manera això? També aquest posar-nos en el lloc de l'altre i d'exercir aquesta vocació tan gran que és viure humanament, que és el que Déu vol de tots nosaltres. Avui escoltarem en el prefaci, i acabo ara amb això, amb aquestes paraules de l'homilia, escoltarem en el prefaci com se'ns diu que el Senyor ve a trobar tots els qui sofreixen, tots els qui sofreixen de cos o d'esperit, i vessa sobre d'ells, sobre les seves ferides, l'oli del consol i el vi de l'esperança. Expressions bíbliques, però expressions que ens mostren precisament aquest consol i aquesta alegria i aquesta força. Totes aquestes persones, tots els bons samaritans que hi ha, que n'hi ha moltíssims, precisament participen en això. I amb la seva ajuda, amb les seves paraules i amb el seu afecte, són un do, la gràcia del Senyor se'ns dona. I la nit, la foscor del dolor, de la malaltia i de la tristesa s'obre a la llum pasqual de Jesucrist nostre Senyor. Crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles, i en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum, Déu veritable nascut del Déu veritable, engendrat, no pas creat, de la mateixa naturalesa del Pare. Per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació davallà al cel i per obra de l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es feu home, crucificat després per nosaltres sota el poder de Ponç Pilat, patí i fou sepultat i ressuscità el tercer dia, com deien ja les Escriptures, i s'empujà al cel, on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts, i el seu regnat no tindrà fi. L'Esperit Sant infon la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parlà per boca dels profetes, i en una sola Església santa, catòlica i apostòlica, professo que hi ha un sol baptisme per perdonar el pecat i espero la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Jesús ens ha convidat a estimar Déu amb tot el cor i amb tota l'ànima. Moguts per aquest amor, preguem en fer tot dient: escolteu-nos, Pare. Per l'Església, cridada per Jesús a dedicar les seves millors energies als pobres, als febles, els apallissats de les vores dels camins, preguem. Escolteu-nos. Els qui no creuen en Jesús, però treballen al servei d'una vida més digna per a tothom, preguem. Escolteu-nos. Per les vocacions sacerdotals i religioses, preguem. Escolteu-nos. Pels infants i joves que participen en les activitats d'estiu
que s'organitzen des de les parròquies i les entitats d'Església, preguem. Escoltem-nos ara. Preguem pels nostres amics i cantaires, Maria Àngels Guixes, Imma Juscafresa, Carme Quera, Esteve Rigau, Suli Teixidor, Margarida Terrades, Joan Vila i Jaume Pagès, traspassat durant aquest darrer any, que durant tants anys van compartir amb nosaltres la joia de cantar i de pregar tot cantant. Us demanem que els acolliu a la glòria del cel en el descans etern. Preguem. Per nosaltres, per les nostres famílies i per tots aquells que avui volen recordar davant de Déu, preguem. Hem pregat pel repòs etern dels vostres companys cantaires que havien cantat i que han mort recentment. Televisió Espanyola Catalunya també no deixa de ser una família, tots els treballadors i els companys. I voldria pregar avui també pel pare del nostre company Jordi Marimon, tècnic de so, que ha mort recentment, el senyor Víctor Marimon. Que el senyor també l'aculli en el seu regne i doni consol i pau a la seva família. Preguem al senyor. Escolteu, pare, totes aquestes pregàries que nosaltres en feu us adrecem. Per Crist, senyor nostre. Pregueu, germanes i germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable, Déu Pare Omnipotent. O Déu, vos heu acomplert en un sol sacrifici els diversos sacrificis de la llei antiga. Mireu les ofrenes de l'Església que us suplica i concediu als qui les rebran que progressin en la santedat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els elevem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. El Déu i és de justícia. És realment just i necessari que us lluem i us donem gràcies, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, en cada moment de la nostra vida, en la salut i a la malaltia, en les penes i en el goig, pel vostre servent, Jesús, el nostre Redemptor. Ell, en la seva vida mortal, va passar fent el bé i alliberant tots els oprimits pel mal. Encara avui, com a bon samarità, ve a trobar tots els qui sofreixen de cos o d'esperit i vessa sobre les seves ferides l'oli del consol i el vi de l'esperança. Per aquest do de la vostra gràcia, la nit del dolor s'obre a la llum pasqual del vostre fill mort i ressuscitat. Per això nosaltres, amb els àngels i els sants, cantem a una sola veu l'himne de la vostra glòria, tot dient. Sant, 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 sant.
sou realment sant, Senyor, font de tota santedat, santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem la vostra mort, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Josep Àngel i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció. I de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia, admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu, Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Fidels al manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, junts us hem dit: Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau.
No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església. Doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles, amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Amén. Germanes i germans, doneu-vos la pau. La pau sigui amb tu. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, la pregària de la llibertat per estimar. Déu nostre, el món creu sovint que el benestar, la justícia social i el desenvolupament econòmic són la garantia de la llibertat. Els que creiem en tu, però, tot i que som conscients que aquests tres valors són necessaris, pensem que, sobretot, som lliures per estimar. I això és més important que les comoditats i els béns materials. Sabem, això sí, que si tots ens estimem, hi haurà més justícia, més pau i més reconciliació entre els homes i les dones del món. Ajuda'ns, Senyor, a escoltar tot el que ens dius en tots els moments de la nostra vida. Recordem novament Víctor Marimón, pare del nostre company de televisió espanyola Jordi Marimón, tècnic de so des de fa 30 anys. Víctor Marimón, que també és germà del claretià Jordi Marimón, ens deixava dilluns passat als 88 anys. Ens unim al dolor de la família i preguem per l'ànima d'en Víctor. També volem pregar pels nostres bisbes de Catalunya, que es reuneixen entre dimecres vinent i divendres en la reunió número 231 de la Tarraconense a Salardú, a la Vall d'Aran. I també recordem que dimarts vinent, com cada 16 de juliol, se celebrarà la festa de la Mare de Déu del Carme, patrona de la gent del mar. Preguem pels mariners, per les tripulacions dels creuers i per tots els qui passen part de la seva vida a la mar. Senyor, avui et donem gràcies per aquest do que ve de tu i que ens permet contribuir a transformar el món en convivència. Amén. Tu ets, Senyor, que tantes meravelles
Ja hem rebut, Senyor, els vostres dons. Feu que amb la celebració d'aquest misteri augmentin a nosaltres els fruits de la salvació. Per Crist, Senyor nostre. Avui hem vingut de Banyoles, aquesta coral que ens acompanya, veus, coral de veus de l'Estany. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i pel vostre treball. Avui doncs, participant també d'aquesta celebració de l'Eucaristia. Com ens deia l'Ignasi Miranda, al moment de la postcomunió, aquest dimarts celebrarem la festa de la Mare del Carme, patrona de la gent del mar. Una salutació també de part meva a totes les persones que treballen, els pescadors, les tripulacions dels vaixells, mariners i les famílies, les seves famílies també. Que el Senyor us beneixi, i sobretot amb la intercessió de la Mare del Carme. Moltíssimes felicitats a totes les carmes que celebrareu el vostre sant el proper dimarts. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germanes i germans, ens tornem a veure, si Déu vol, diumenge que ve, quan tornem a celebrar l'Eucaristia. Molt bona setmana a tots, aneu-vos-en en pau.